Christmas Eve. And I've still got nothing for you. I'm out on a last minute spree, hoping to find that something that makes you see that I love you. I've been out running all day. Ja s'ha convertit en algo molt tradicional, així en el centre històric, i a més és un mercat benèfic, on participen moltes associacions, a part dels comerços d'oliva. Este mercat està dins de la campanya de comerç que s'ha preparat des de la regidoria, i a part del mercat, després tenim diversos tallers que hem preparat per als dies 22, 23, 29 i 30, que es faran en diferents zones del poble, per a que els pares puguen deixar els xiquets disfrutant mentre ells disfruten del nostre comerç i poden fer les seues compres. Donar a conèixer el nostre comerç, que és un comerç de proximitat, un comerç de molta qualitat, un comerç sostenible, on no fa falta agarrar el vehicle a cost zero, i un comerç on el tracte personal és excel·lent, així que convida tot el món a conèixer el comerç d'oliva. Something you won't be soon forgetting. It's something we can share and take with us anywhere. L'Associació de Comerciants d'Oliva comença fa més de 30 anys i som més de 100 associats. Som una gran família i sempre estem molt units. I avui estem al Mercat de Nadal que prepara l'Associació de Comerciants d'Oliva, que és un mercadet que ens fa molta il·lusió de cara perquè la gent d'Oliva pugui conèixer el Mercat de Nadal i els associats que tenim. Dada que venen ja les festes de Nadal, que són dades molt, molt especials tant per a la família com per als amics. So close your eyes and pucker your lips. Comprar oliva té moltes sorpreses. Per a tots els associats, tota la gent que vingui a comprar els associats d'oliva, vale? Per cada compra entra en sorpreses. I a més tenim uns tallers preparats per a tota la família i per a tots els amics que vulguin vindre a Oliva, com puguen ser teatres antitelles, tallers de Lego, taller de globoflexia, i a més també tenim per a fer un ninot de neu.
n'hi ha 21 paradetes i podem trobar pues, tota classe, des de roba, bisuteria, on venen torrons, ceràmica, manualitats per a xiquets, bueno, de tot, diversitat per a tots els gustos, i la veritat que està molt xulo, molt bonic. Estem en temporada aprofitant la carpa que teníem al passeo i bueno, estem tots convidats a acabar l'últim dia de la setmana que vivim en visitar la carpa. Recordar a tots els menuts que també tenim allí el que és el Pare Noel, en el que rebrà per a que puguen entregar-nos la carta. Junta a les associacions i diversos col·lectius de la nostra ciutat hem preparat una gran programació de Nadal per a que totes les famílies puguin eixir al carrer i disfrutar aquests dies de festa. Són dies entranyables d'estar en la família i disfrutar en una taula tots junts del Nadal. Aquest espírit no podem perdre-lo i des de l'Ajuntament seguirem treballant colze a colze amb totes les associacions. Des de l'encesa de llums que van tindre el dia 6 de desembre fins a la cabalgata de Reis, hi ha una programació molt extensa que volem que tots participin al carrer. I simplement dir felicitar els Nadals a tot el poble i esperar a Reis que vinguin carregats. Enguany els Reis arribaran a l'Ajuntament, a la plaça de l'Ajuntament, i bueno, segur que vindran molt carregats per a tots els xiquets i xiquetes de la nostra ciutat. Em queda felicitar els Nadals a tots, que passem unes bones festes de Nadal i un feliç any 2024.